Avui hem firmat un acord de col·laboració amb l'empresa Eurona, que és el subministre d'internet per ones, que ens volem donar a conèixer als nostres associats i també a la gent de Camprodon que pugui estar interessat en aquest servei. És un servei, a part de telefònica, en què podem accedir a el que és telefonia per ones i internet representa via ones, que no depèn del que és la xarxa a nivell de cables. Aleshores, és un servei més que existeix al mercat i nosaltres, en aquest moment aquí a Camprodon, el nostre servei de web funciona amb aquest sistema. L'acord contempla uns preus especials per el que són els nostres associats de Camprodon. Moltes gràcies.